Estem davant d'una nova càpsula que parlem de la digitalització del comerç. Tenim de convidat a Jordi Escariuela, director general i propietari de Gepnet. I avui parlarem de la conversió digital i de les eines estratègiques per ser visible online. Benvingut, Jordi. Moltes gràcies. Gràcies. La primera pregunta sempre és la mateixa. És: puc tenir un e-commerce sense utilitzar les eines de Google i de Facebook? Bé, bueno, aquesta pregunta jo sempre la responc de la mateixa manera. Si comparéssim amb un local, diguéssim, amb un establiment físic, i aquest establiment físic estigués en un carrer on no passa ningú, seria molt complicat que aquest negoci funcionés. I passa una miqueta el mateix. Podem tindre un e-commerce, però si no tenim aquests canals que facin atraure un tràfic, un públic que passi per el nostre e-commerce, realment falta una part molt important perquè tot això pugui funcionar. Aleshores, si tenim un e-commerce, tenim que tindre també en ment que hem d'utilitzar canals per atreure aquest tràfic, aquest públic que pugui arribar cap al nostre e-commerce. És a dir, per parlar d'una metàfora, és com obrir un resort en una illa, al Carib. Exacte. Sí. I Google i Facebook són aquelles agències de viatges que ens porten la gent al nostre resort, no? Això mateix. Molt bé. Això mateix seria, sí. Anem a començar a parlar de Google. Bé. I hi ha una eina que ha anat fent gran Google, posant aquelles capes de valor que sap fer molt bé a gestionar-se a partir de la informació, que és Google Shopping. Explica'ns una mica què és Google Shopping. Sí, Google Shopping és un dels canals que utilitza Google en quant a publicitat. És una variant dintre de Google, la publicitat. És un dels canals que utilitza i el que més ha fet créixer tota aquesta plataforma de Google. Google Shopping ho podríem comparar amb el que podria ser un Amazon, és a dir, és tindre productes a la teva e-commerce, però que per donar-los a conèixer existeix el Google Shopping perquè a través de campanyes de publicitat de Google puguin aparèixer amb els primers resultats. És a dir, jo sóc un petit comerç, tinc un producte estrella, sí. Imaginem una sabatilla d'aquestes que són de moda, com la que portes tu per anar vestit amb el dia a dia i per anar vestit casual, i l'estic venent molt físicament. I me'n dono compte que això pot ser un producte estrella. Google Shopping el que fa és donar-li visibilitat a aquesta sabatilla que estic venent físicament a la meva botiga en el món online, no? Exactament, això mateix. O sigui, ens permet que si algú l'està buscant a través de Google, aquesta sabatilla concreta, amb el nom de marca, la referència, inclús la talla també, si algú posa escrit al cercador aquest nom, puguem aparèixer a les primeres posicions. És a dir, és fer una venda quirúrgica. És molt quirúrgica, a més Google Shopping et permet alguna cosa que altres canals no et permet, i és que pugui aparèixer directament la imatge del producte, el preu del producte, inclús una petita descripció. Això és molt bo perquè l'usuari, abans de fer un clic, que és quan paga justament a l'anunciant, ja està veient quin producte, si realment és aquest el que està buscant, inclús està veient quin preu té. És a dir, que si tens un bon producte a un bon preu, segurament quasi bé, segur que és la millor inversió, sí, online que pots fer com a comerciant. Això mateix, t'assegures que si hi ha un clic, tu estàs pagant aquest clic, però hi ha una intenció ja realment de compra després d'aquest clic. Molt bé, parlem una mica més en genèric, sí, i seguim parlant de Google. Google és el gran buscador, tothom busca a través de Google. Hi ha una cosa que li diuen estratègia SEO i una altra cosa que es diu estratègia SEM, sí, que és el posicionament natural o orgànic i el pagat d'alguna forma. Explica'ns una mica, d'una forma molt breu, però alhora molt educativa, què són aquests dos conceptes acrònims en anglès. Sí, bé, això són les dues branques principals que té Google per donar a conèixer un producte. La part de SEO, com bé deies, és la part orgànica. Tu vols posicionar un producte a través de Google i has de fer accions orgàniques, com pugui ser tindre la pàgina del producte, la fitxa del producte ben optimitzada, perquè els ulls de Google sàpiguen que han de posicionar per aquella paraula que per norma general és el nom del producte. És a dir, és una feina que fas dintre la teva pàgina web per explicar qualitativament molt millor el que estàs venent. Això mateix. I li fas entendre a Google que tu vols posicionar
aquella pàgina d'aquella fitxa de producte es vol posicionar justament per una paraula clau. Això és la part, diguéssim, de SEO orgànica. Normalment, quan es fan estratègies de SEO, sempre estan pensades més a mig o llarg plaç, a diferència del SEM. SEM és directament, jo vull anunciar aquest producte, en el primer moment que jo activo una campanya, el primer dia ja estic apareixent en les primeres posicions per aquell nom, aquell nom del producte. És a dir, per posar també una comparativa, el SEO és tenir aquell venedor que sap més d'un producte i, per tant, que l'explica millor, i el SEM és tenir aquella xarxa d'impactes a prop del teu comerç que fan que una persona que vol comprar un producte se'n vagi cap al teu comerç i no un altre, no? Això mateix, això mateix. I a més, les estratègies de SEM, en aquest cas, estan més pensades amb el públic que ja sap el que vol. O sigui, ja està buscant directament el producte amb el nom i la referència. Justament això t'anava a preguntar ara, que és com faig una campanya SEM? Posa'm un exemple, per senzill que sigui. Doncs, aviam, la campanya SEM és el que comentàvem ara, o sigui, l'avantatge de la campanya SEM, diguéssim, és tindre un retorn molt ràpid d'aquesta acció, d'aquesta inversió que estàs realitzant, sempre i quan el teu producte sigui un producte competitiu, en quant a preu, en quant a qualitat i demés. I un exemple, doncs, bueno, agafaríem i diríem, escolta, jo tinc una botiga de bicicleta, per exemple, jo vull que la meva bicicleta, que és aquest nom, aquesta marca, amb aquesta referència i demés, pugui aparèixer sempre i quan hi hagi un usuari que directament escrigui al cercador aquest producte i jo pugui aparèixer a les primeres posicions. Sí, jo puc, per posar exemples, jo puc pagar per tenir davant d'una búsqueda bicicleta de mountain bike, sí, o bicicleta elèctrica, o puc pagar per bicicleta de la marca X, correcte, amb tal característiques, no? Això mateix. I em costarà més car o més barat un o l'altre? Sí, sí, això és el que anava a comentar ara. Tu, al final, el Google el que fas és pagar per paraules. Mm. És un sistema de pujas, diguéssim, no? Aleshores, la paraula, contra més genèrica sigui, una paraula de categoria, bicicleta de muntanya, per exemple, primer, tenim que comptar que és un usuari que realment encara no sap quin producte vol, però és una paraula que, per norma general, molts anunciants, molts players estan pagant per aquella paraula. I, per tant, el cost per clic d'aquest anunci serà més elevat que, per exemple, si estem pagant directament per una paraula que es diu més de long tail, que és una paraula que és més específica justament amb el producte. No només amb el nom, amb la marca, amb la referència del producte, sinó també afegint a davant un comprar a mejor precio tal marca, tal producte. És a dir, les apostes que hem de fer com a comerciant són per apostes específiques molt concretes, sí, de productes que tinguem i mai amb coses molt genèriques. És a dir, correcte, no competiré per una paraula molt oberta per dues coses, perquè entenc que el comprador encara no té ben decidida la seva compra i després perquè em costarà més car. Això mateix, sí. La meva recomanació sempre és començar per aquest tipus de paraules que són més específiques, primer perquè el cost per clic és inferior i després perquè et donen un retorn molt més ràpid. Molt bé. Saltem a l'altre jugador del món digital, que és Facebook. Si Google és gran, Facebook ho és amb una mida semblant. Facebook representa les xarxes socials per autonomàcia i segurament que la més qualificada dia d'avui és Instagram. Quina importància tenen les xarxes socials per vendre i què m'aporten? Sí, bé, la transformació de les xarxes socials en els últims 10 anys en quant a publicitat, diguéssim que ha evolucionat molt. Abans utilitzaven les xarxes socials més per donar un reconeixement d'una marca, no estaven tan pensades en que jo activo un anunci i de seguida, en seguida, puc tindre un retorn, sinó que estaven més enfocades en crear, en generar una marca. A dia d'avui no. A dia d'avui, les segmentacions que et permet a les xarxes socials, diguéssim, són segmentacions que poden estar molt enfocades ja directament a impactar a un usuari que ja ha interaccionat amb pàgines web, per exemple, de la competència, o que han interactuat amb pàgines directament de Facebook o d'Instagram, en aquest cas. Per tant, ja tenen una inèrcia de compra i el puc impactar arrel de tot l'històric que porta aquest usuari,
I és molt més fàcil que aquest tipus de publicitat estigui molt més enfocada en una part més baixa del funnel en quant a compra. És a dir, de la forma com ho estàs explicant, Google prioritza el producte i Facebook prioritza un enfoc de consumidor. Sé sí. que a l'Enric Jové li agraden molt les bicicletes i, per tant, li estaré llançant missatges de bicicletes de marques que vulguin impactar a potencials usuaris de bicicletes. Això mateix, és tal qual. L'Enric Jové ha visitat aquesta pàgina justament amb aquest producte, que és un producte de la meva competència directament. Per tant, si l'Enric Jové encara no ho ha comprat, jo el vull impactar les properes 24 hores perquè es doni compte que té altres opcions per comprar el mateix producte, potser amb un servei millor, amb un preu millor o el que sigui. Són usuaris que tenen una propensió clara a comprar el producte del que jo em vull publicitar en un temps molt concret i determinat. Exacte. Seria una de les estratègies directament dintre de les xarxes socials que es podrien dur a terme. I si haguessis de dir, solament puc utilitzar una xarxa social, quina seria? Ostres, aquesta pregunta és complicada més aviat perquè depèn una miqueta del sector. Uh-huh. Però sí que, bueno, si anem en plans més genèrics, podríem dir que a dia d'avui Instagram és la xarxa social que té més, ja no més audiència o més interacció i de més, sinó que és una xarxa social, diguéssim, que a dia d'avui és de les que més s'utilitzen. La més pensada per comercialitzar cap al món occidental, no? Sí. Tot i que depèn molt de l'edat del teu públic objectiu, depèn molt de com interacciona aquest usuari, però sí, podríem quedar amb Instagram com pel comerç, és una de les xarxes socials que sí o sí tenen que tindre. El primer euro és natural que un comerciant l'inverteixi en Instagram. Totalment, així mateix. Tant per un cas com per l'altre, com mesuro la inversió i la conversió de resultats que hi tinc? Bé, això és el maco del màrqueting digital, que tot és mesurable. O sigui, doncs mira, el primer que sembla per tu comerciant és que és l'ullets, perquè comences posant-hi diners. Això sí, clar. El primer que hem de fer és invertir. I sempre dic invertir i no, diguéssim, gastar o llançar els diners, no? Invertir perquè, el que dèiem, tot és mesurable. Aleshores, des del primer moment, tu estàs veient que si aquest primer euro t'està donant una rendibilitat o no t'està donant una rendibilitat. Ja no només això, estàs veient com està interaccionant amb aquest euro l'usuari que estàs portant fins al teu lloc web. Aleshores, el maco del màrqueting digital, diguéssim, és que hi ha eines, com pugui ser Google Analytics o les pròpies de les xarxes socials o els canals de Google, que t'ajuden a saber que tu has invertit aquell euro, l'usuari, gràcies a aquell euro, ha arribat a la teva plana web perquè ha escrit una paraula concreta i realment, si amb aquest procés de l'usuari, ha acabat fent l'acció de compra del producte o no. És a dir, tenen una traçabilitat de, per cada euro invertit, com això es tradueix en vendes. Sí, això mateix. Per tant, no ens ha de fer por de que aquell euro que posem desapareix com si el tiréssim a la Fontana i Trevi. A veure què passa. Eh? A veure què passa, sinó que l'estem posant i és una inversió que és com benzina pel nostre negoci perquè ens genera vendes. Això mateix. Si volem mesurar més o menys en genèric, és molt difícil perquè, com deies abans, cada sector té la conversió que té. Per cada euro que inverteixo, les mitjanes en el món digital de retorn de la inversió, entre quins paràmetres estan? Aviam, aquí, bueno, val la pena, diguéssim, agafar el producte, saber quin marge es té de producte, veure quines competències tenim dintre del màrqueting digital, saber que més o menys que estan invertint i de més, no? Però el marge, diguéssim, per dir un número, i depèn molt, ja dic, del producte, sempre té que ser, parlo de ROAS, o sigui, per cada euro invertit, com a mínim, tenim que estar recuperant, com a mínim, 5 euros. Sí, el ROAS és el retorn de la inversió en el món de les xarxes. De les xarxes. Jo estic donant-li a Google un euro, o a Facebook un euro, i jo per cada euro que pago a Google o a Facebook o a la plataforma que estigui treballant... De mitjana en treure 5. De mitjana hauria de treure 5. I, per tant,
El que he de calcular és que amb aquests quatre que em queden, un cop tinc la logística, el cost d'inversió digital i d'altres costos que pugui tenir el negoci, quin marge tinc per veure si és rentable aquesta mitjana per fer-ho, no? Sí, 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 així mateix. Després ens podem trobar amb productes que el marge és molt més petit, perquè el producte ja costa ja fabricar-lo, la fabricació del producte, o la logística, o el que sigui. Aleshores, doncs, bueno, s'ha de fer... S'hauria d'afinar més. D'afinar molt més, eh? Però per tindre una idea seria molt bé. Seria així. Jo crec que pràcticament ho hem tocat tot. Com sempre intento fer un resum. Hem parlat de que obrir un lloc web sense tenir... públic que hi vagi a comprar, si no utilitzem els canals digitals com Google i com Facebook, no en tindrem. És com obrir un hotel en una illa al mig del Carib i no utilitzar agències de viatges. Per tant, primera cosa és, si obrim un e-commerce, haurem segur d'invertir en els dos grans jugadors online que són Facebook i Google. Si ho he de fer-ho, ho he de fer-ho de forma el més concreta possible i afinant amb aquells productes on jo tinc un avantatge competitiva. I després, utilitzar targets molt propensos a comprar un producte amb el curt termini perquè també seré més efectiu. I no he de tenir por a invertir-hi, perquè realment és una inversió, perquè la mitjana sempre està al voltant de 5 euros retornats en compra per cada euro invertit, no? Això mateix, això mateix. I per acabar-ho a tancar, diria, les entrades han de ser graduals i fer-ho a poc, amb coneixement i ben assessorat, no? Sí, sempre, sempre. O sigui, la meva recomanació sempre és voler començar des de sota, amb poqueta inversió, saber què està passant, perquè ens donarem compte que l'usuari, tot i el que puguem pensar nosaltres, l'usuari al final és el rei, és el que ens marcarà realment què necessitem canviar, no només de la nostra e-commerce, sinó de la nostra estratègia publicitària i també moltes vegades del producte. Et fa entendre digitalment aquest producte, si té la sortida que pugui tindre en digital, que pugui ser la mateixa que en físic. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo crec que gràcies, ha estat prou alliçonador i queda una foto molt clara de com hem de fer les coses pas a pas per anar aconseguint portar tràfic al nostre e-commerce. Gràcies, Jordi. Molt bé. Gràcies a vosaltres.